Avui pujarem al Pic de l'Alba, des de l'Hospitalet. Pujarem per la vall d'Arqués i baixarem per la vall de Siscar. Comencem a caminar en direcció a la vall d'Arqués. En aquest punt trobem la cruïlla, que serà també al final de la circular. De pujada triarem el camí de la dreta, que ens porta a l'estany de Pedorrés. Poc abans de l'estany de Pedorrés, girem en direcció sud-est, vorejant els últims contraforts del pic de Nerasol i agafant una coma que en el seu fons hi té la Portella de Siscar. Quan siguem a la base del pic de Regalesio, girarem en direcció nord-nord-oest per unes pales que finalment es transformaran en unes petites canals que pugen a la cresteta que ve d'aquest pic i va a l'Alba. Un cop superada la petita cresteta, seguim a l'altiplà que ens portarà a assolir el cim del Pic de l'Alba. Aquí a sota tenim el coll que ens permetrà baixar cap a la vall de Siscar. Aquí tenim la cresta i el Pic d'Escoves. Com podeu veure, la neu era molt tova a les pales que baixaven. La vall de Siscar, presidida pel Pic d'Escoves.